Som a Santa Margarida i els monjos, no confondre sobretot amb Santa Margarita i els monjos, perquè la gent d'aquí no ho diu així. Esteu veient unes bombolles de fons, estem fent la Babel Adolescents.cat. Babel Football Champions League, Adolescents.cat, Puretas contra Lions. La pilota és al cercle central, està a punt de començar el partit. A punt de començar el partit, què? Com et sents aquí dins? Una mica acalorat, però estem bé, estem bé. Pot ser que ressoni aquí dins el so? Sí, ressona. No et fas mal, no? Ni que caiguis, No, ni res? A veure? Té alguna cosa a veure això amb el futbol, amb la gent que no l'ha provat encara? És completament diferent, no? És un altre esport totalment diferent, eh? I més que res perquè portes molt de pes sobre. I el cos t'ocupa tant d'espai que no pots controlar la pilota, quasi. Quin és el truc per jugar bé en aquest esport? Cal saber jugar a futbol o No, no tens que tindre cal? una mica de força i saber xutar. Jugar amb equip. És imprescindible jugar aquí dins, si no, no es pot jugar. Anem a provar d'entrar. Com s'entra? Doncs així. Com per sota... Joder. Un moment, i ara ens aixecarem. No és fàcil entrar, però difícil tampoc. Més dur del que esperàvem, eh? Està cansat, però molt divertit. No heu jugat mai, això, vosaltres? No havíem vingut mai, no. Tornareu a jugar algun cop? Està clar, 100%. Què, com ha anat? Us ho heu passat bé? Sí, molt guai. On la posaràs, la copa? No ho sé, a la meva habitació. T'hi cabrà? Sí, sí.